Doncs bé, començarem pel primer punt. Parlar-vos del primer punt, que com us deia és aquesta idea de per entendre qualsevol societat on hem de prestar atenció, o què és el factor principal, diguem-ho així, o l'element pel qual podem entendre millor una societat, doncs hem d'anar enrere, com quasi bé sempre, i en aquest cas ho tinc molt fàcil perquè us parlaré una miqueta d'un dels grans entre els grans, que és Aristòtil. Aristòtil, com sabeu, almenys gran part de la seva obra política no es pot entendre si no és prestant atenció que Aristòtil està criticant la societat que està veient. Aristòtil, com sabeu, va viure al final de tot de la democràcia àtica. La democràcia àtica és una democràcia que va tenir aproximadament uns 185 anys de història, va ser per tant una democràcia molt, molt, molt llarga, que va passar per períodes més radicals, per suposat, amb les grans reformes afiàltiques, són les que segurament més elements radicals van introduir a la democràcia àtica. Només va haver-hi dos intents de restauració oligàrquica pel mig, no, en l'any 411 i en l'any 404-403 abans de la nostra era, però, com dic, va ser una democràcia que va resistir 185 anys. Aristòtil més o menys viu l'últim període d'aquesta democràcia i ja dic, no es pot entendre les seves grans obres polítiques o de filosofia política com La mateixa política o Ètica Nicòmac especialment, si no és, torno a insistir, pensant que està criticant la societat que està vivint. Perquè Aristòtil no era un demòcrata. Aristòtil era segur, un dels crítics de la democràcia més genials que hi ha hagut mai. Va ser genial en moltes coses i també en això. El que passa és que compte perquè quan parlem de democràcia, clar, és normal, tenim tendència a pensar doncs, en la concepció més o menys actual de democràcia, que és el govern de la majoria. Aristòtil, que era molt més profund que aquesta simple definició de democràcia, en realitat era fill d'una època on justament els agradava entrar en política a fons, a la major part d'ells, malgrat que hi havia alguna excepció, com se'ns ha recordat. Tenia una concepció de la democràcia que era una concepció bastant comuna a l'època que em permetré recordar-la, encara que és prou coneguda per molts de vosaltres. Per Aristòtil, el govern dels pobres, és a dir, el govern que ell veia, que en aquell moment hi havia, els pobres lliures, els esclaus eren una altra cosa, eren instrumentum vocale, eren instruments que parlaven, no, eren no entraven a formar part de cap idea de democràcia, però sí la dels pobres lliures. Com us dic, per Aristòtil la democràcia era el govern dels pobres lliures i l'oligarquia era el govern dels rics. I deia, sol passar que els pobres acostumen a ser majoria. Sol passar que els rics acostumen a ser minoria. Però encara que els pobres fossin minoria, la democràcia seria el govern dels pobres. Bé, una concepció que ha donat, com sabeu també, molta literatura posterior. No? Bé, però per entendre, i aquí bàsicament per això ho intentava tornar amb la idea dels rics i pobres, però després explicaré què entenia per rics i pobres Aristòtil i què s'entenia a l'època i quan entès al llarg també de molts anys tots tipus de republicans que hi ha hagut, és que per entendre una societat, i això ho repeteix de diverses vegades, especialment a la política Aristòtil, per entendre qualsevol societat, qualsevol evidentment de l'època que havia viscut Aristòtil o passades o totes les constitucions que s'han perdut però que va recopilar de distintes ciutats-estats més o menys contemporanis d'Aristòtil, és justament atenent aquest punt principal, diu ell, de tota societat, rics i pobres.
Per suposat que les societats tenen moltes altres coses, moltes, i són elements que poden ajudar a entendre determinats aspectes de la realitat, però el punt principal, el punt sense el qual no es pot entendre cap societat és justament prestar atenció als rics i pobres. Però rics i pobres no amb la concepció estadística que es té actualment, no? Que en fi, que és molt útil per diverses coses, no hi ha cap tipus de dubte actualment que és pobre. Doncs a la Unió Europea es considera, com sabeu, que és pobre aquella persona que rep menys del 60% de la renda per càpita de la zona. Bé, és una definició estadística i és molt operativa en molts aspectes. Però pels republicans, i concretament per Aristòtil, els pobres són aquelles persones simplement que no tenen l'existència material garantida i depenen d'una altra per viure. I els rics són aquelles persones que tenen justament l'existència material garantida i no depenen d'una altra per viure. Aquest és el punt. I evidentment Aristòtil no s'està referint a gent que està forradíssima, no, s'està referint a propietaris que no depenen d'una altra per viure des del punt de vista, evidentment, econòmic i social. I per això Aristòtil és un enemic de la democràcia. És un enemic equànim, no com altres, com Plató, que no era equànim amb la democràcia, però Aristòtil era equànim amb la democràcia que li havia tocat viure, però al mateix temps era molt crític. I era, com us dic, molt crític perquè considerava que els pobres no eren bons per governar. Això ens n'aniríem bastant lluny per aquest punt, però el fet és aquest. És el que vull destacar és que els pobres no eren suficientment bons per governar i per això és més aviat partidari d'un règim oligàrquic però moderat. El que avui, amb poca gràcia, es traduiria més o menys com a règim mixt. Fixeu-vos que Aristòtil, a part d'un gran filòsof, que no seré jo, veritat, qui ho descobriré això, era un real politiker impressionant. Perquè Aristòtil, quan va viure les conseqüències d'una de les reformes més radicals de la democràcia àtica, que era la institució del mistón. El mistón era allò que els pobres cobraven per assistir a l'assemblea, entre altres coses, perquè no cobraven, no tenien temps de dedicar a anar a l'assemblea i deixar la seva feina. Va proposar una reforma realment magistral des del punt de vista dels seus interessos, del que defensava, i era suprimir el mistón, és a dir, que els pobres no cobressin, i en canvi multar els rics si no hi anaven, per obligar-los a anar, justament per aquesta idea que ell tenia de per on havien d'anar les coses. No? Però el punt en tot cas més important és aquest, que més important dels que volia destacar, no? Que per entendre qualsevol societat, i això no és negar que puguin haver-hi altres realitats, això no hi ha cap tipus d'altres, diguem-ne, factors problemàtics, el factor fonamental és, torno a repetir, entre rics i pobres. Que, per cert, aprofito encara que sigui per fer una nota a peu de pàgina, no? Quan un sent, i no precisament en llocs on en principi no s'hauria de saber, com per exemple a la mateixa acadèmia, encara se sent dir coses com que Marx més o menys va ser el que va inventar les classes socials o el concepte de classes socials, unes barbaritats impressionants. O sigui, si vostès llegeixen algun de les obres, alguna part de les obres d'Aristòtil, si no parla obertament de classes socials, o pot parlar evidentment amb un altre llenguatge, però és exactament igual. I el que és realment trist és veure com amb un personatge com Marx, que se li ha ficat tanta porqueria a sobre, també se li fica una porqueria, que en aquest cas no és una porqueria, seria un honor, no? Però no el té, ell mateix ho va reconèixer diverses vegades a la seva vida. Jo no sóc l'inventor de les classes socials, ni tan sols de la lluita de classes, va dir. Bé, més lluita de classes de la que parlava Aristòtil es fa difícil trobar, i estem parlant ja de 2.300-2.400 anys. Bé, un altre del segon punt, o el segon punt que volia comentar-los. El republicanisme i la seva concepció de la llibertat. La concepció de la llibertat, com he dit abans, és ningú és lliure si no té l'existència material garantida. Per això hi ha hagut, al llarg de 2.300 anys, a vegades ha aparegut amb més evidència, a vegades amb no tanta evidència, aquesta concepció, però per això hi ha hagut, almenys fins la Revolució Francesa,
dues, més ben dit, a partir de la Revolució Francesa, perquè abans només hi ha una concepció del republicanisme, i és el republicanisme oligàrquic, segons el qual és cert, aquesta concepció de la llibertat l'assumia completament, torno a repetir, ningú és lliure si no té l'existència material garantida, però qui són els que tenen l'existència material garantida? Els rics. Per tant, només poden actuar en política els rics. Tots els altres homes que depenen del ric, és a dir, domèstics, dones, per suposat, que depenen de la gran família del propietari, tot això són gent que no poden actuar en política justament perquè depenen d'un altre per viure. I aquest que depenen és justament l'únic que té l'existència material garantida i per tant és l'únic que pot actuar en política, si no els altres parlaran en nom d'ell. Recordin, per exemple, que van haver-hi diputades republicanes que quan es va discutir en la Segona República Espanyola el dret de vot femení, amb arguments interessantíssims, jo crec que equivocats, però amb arguments interessantíssims es van oposar al vot de les dones. I eren arguments republicans clàssics. Com podem donar-li a les dones el dret al vot quan depenen del confessionari? I el confessionari sabem que els hi diran. Les dones no poden anar a votar si no són lliures prèviament, si no tenen l'existència material garantida. Ho deien en paraules, per activa o per passiva, però aquesta era la idea. Evidentment, després les coses no van anar exactament així, no? Afortunadament, però aquesta era també, i els estic parlant de només fa aquesta discussió doncs, 70-80 anys a la Segona República Espanyola. Fins la Revolució Francesa, aquesta és la concepció dins del republicanisme que impera, l'oligàrquic. És amb la Revolució Francesa, i no amb totes les ales de la Revolució Francesa, sinó amb l'ala més plebeia de la Revolució Francesa, la que un cop executen els seus dirigents s'acaba la revolució, que és Robespierre i Saint-Just, que després els diré alguna cosa a Robespierre i Saint-Just precisament perquè Robespierre és dels polítics més incompresos per part de l'esquerra, que sigui, és molt comprès per part de la dreta, li tenen odi, tota la vida li han tingut odi, saben, la dreta aquí han de tenir odi, però en canvi per part de l'esquerra és curiosament un polític que... Els explicaré una petita anècdota que a mi em va impressionar, tot i que em vaig imaginar quina era la broma. Vaig anar amb una braseria, hi havia tot tipus de carns, a mi m'encanta la carn, i hi havia un bistec que era bistec a la Robespierre. Vaig imaginar-me, però no vaig poder més de preguntar-li al cambrer per què bistec a la Robespierre. Doncs perquè és molt sagnant. I és impressionant, Robespierre passa per ser com un decapitador compulsiu i Robespierre va decapitar el mateix Kant, el que passa per ser un dels filòsofs més equilibrats que hi ha hagut almenys en els darrers 300 anys, Kant, que tenia, per cert, sempre en la seva habitació un quadret del Rousseau, doncs quan estava fart que li preguntessin, home, aquests revolucionaris francesos estan tallant molts caps, no? I al final Kant, doncs ja fart, per no dir paraulotes, de tanta animadversió contra la Revolució Francesa, deia, home, perquè tallin uns quants caps d'aristòcrata, el món seguirà rodant. Però és que efectivament Robespierre va fer rodar molt pocs caps a l'època Robespierre. Vostès comparin els caps que van rodar a l'època Robespierre, els que van rodar després, quan Robespierre li roden el seu. És impressionant, i precisament no d'aristòcrates, sinó de dirigents revolucionaris, la major part. Però, en canvi, Robespierre passa per ser doncs això, una espècie de carnisser. Bé, tot això era per dir-los que justament amb Robespierre és quan per primera vegada el republicanisme, tenint la mateixa concepció de la llibertat, passa a democratitzar-se en el sentit de que passa al conjunt de la població, en el sentit, torno a repetir, d'extendre al conjunt de la ciutadania.